Excursionisme, muntanya i natura, aquí, Trepitjant Natura, el podcast de Cossetània Edicions. Una melodia que xiu-xiueja que no estem soles. Una ventada que ferma que d'un demà de muntanyes, boscos i pastura, per a totes nosaltres en som la llavor. Ias Reig. «36 mirades de futur d'un ofici ancestral». El llibre Dones ramaderes, escrit per Inés Botrón, és un recorregut per Catalunya que ens obliga a reflexionar sobre la ramaderia del nostre país. La gestió de les terres, les dificultats de la pagesia, el benestar animal, el model alimentari de la nostra societat, etc, etc, etc. Temes i més temes que sovint escoltem als mitjans de comunicació, al Twitter o a les sessions plenàries del Parlament de Catalunya. Temes dels quals la majoria dels ciutadans no en sabem res. Perquè els de ciutat tenim una imatge de la vida al camp, de la vida a pagès, que no s'assembla ni una mica a la realitat. Dones ramaderes és un recull de testimonis que et fan obrir els ulls sobre el que passa als nostres boscos, als nostres camps. Dones ramaderes és posar en valor el paper de la dona en la ramaderia. 36 viatges que canvien la nostra visió del món rural, perquè sense ramaderes no hi ha revolució. En aquest capítol de Trepitjant Natura farem un viatge radiofònic per canviar una mica la nostra visió del món rural. Comencem! La primera parada d'aquest capítol és el Vallès Oriental, a la granja Can Plana, una masia que porta el mateix nom de la família que s'ha dedicat durant moltes generacions a cuidar els camps, els boscos i els animals. Al capdavant de tot plegat hi trobem la Carme Plana, una ramadera amb moltes coses a dir. Carme, benvinguda al podcast Trepitjant Natura. Hola, moltes gràcies. Estic molt contenta de poder participar en aquest podcast. Carme, la Inés Botrón ho explica al llibre Dones ramaderes. La Carme va estudiar dret, es va preparar màsters i més estudis. De fet, la Carme tenia una feina, no? Estable, un sou fix. Era advocada. D'advocada a ramadera. Per què i com, Carme? Doncs a Can Plana hem sigut pagesos de tota la vida. I quan dic de tota la vida vull dir de temps immemorials, perquè gairebé us podria dir que hi ha unes 30-35 generacions que em precedeixen dedicades doncs, a la silvicultura, a la ramaderia, a l'agricultura, i és que jo he nascut aquí i a casa ho he mamat. Llavors, els nostres pares, dic els nostres, a mi i als meus germans, ens van donar estudis una mica perquè per ells havia sigut molt dur poder sobreviure i tirar endavant en aquest sector, i ens van dir, mira, nosaltres no volem que hagueu de patir les dificultats que nosaltres hem patit i que tingueu una opció de guanyar-vos la vida d'una altra manera. No? Si teniu capacitat, estudieu, és el que vam fer, però la vida dona molts tombs i és allò de roda el món i torna al born. No? Per sort jo vaig poder estudiar, vaig tenir aquesta formació en dret i després vaig fer un màster, vaig estar treballant, però em vaig trobar també amb una mica el dilema de voler formar una família, poder conciliar i, a més, doncs, em vaig veure abocada també per un acomiadament. No? Són diversos factors que, tot i que jo ja tenia aquest rerefons que em cridava i que deia no vull abandonar això que és el que jo estimo, que és on m'he criat, i els meus pares es havien de jubilar i cap dels meus germans s'hi va dedicar pròpiament, doncs tots aquests factors són els que em van impulsar a dir, vinga, va, ha arribat el moment, agafo jo les regnes de tot això i ho continuaré. I una mica, doncs, a hores d'ara us haig de dir que me'n sento molt, molt orgullosa perquè veig que el llegat familiar, que per mi és superimportant, no s'ha perdut, no està vivint o dormint el son dels justos i a més, doncs, a casa se senten una mica o bastant orgullosos d'aquesta continuïtat, no? Per tant, Carme, el que entenc és que quan vas decidir deixar, no, tota aquesta vida que tenies a la ciutat per tornar al camp, ja tenies coneixements de la ramaderia, no? Ja sabia de quin mal anava a morir, no? Per dir-ho d'alguna manera. Jo ho dic així i no vull ser tràgica,
però ja sé què s'hi dona en aquest sector. Jo he estat aquí sempre i, de fet, encara que treballava a Barcelona, jo anava i venia cada dia i he estudiat a Barcelona, o sigui que mai m'he desvinculat d'aquest entorn. Moltes dones en el llibre també, Carme, parlen sobre comentaris que s'han hagut de sentir dir moltes vegades, no? És un tema que ha sortit molt recurrent, com que posen en qüestió el paper de la dona en la ramaderia, quan en realitat la dona hi ha estat sempre a la ramaderia, no? Molt invisibilitzada, però ha sigut el pal de paller gairebé sempre. Llavors, quan tu vas decidir posar-te al capdavant de Can Plana, vas sentir en algun moment que això també et passava? Sí, malauradament haig de reconèixer que sí. Mira, al capdavant de l'explotació a casa nostra, del negoci, diguem-ne, sempre hi havia hagut el meu pare, però el meu pare, vull dir, la cara visible, com deies, no? Però sempre en l'ombra hi havia la meva mare amb els papers, les factures, el control de tot plegat, i igualment la meva àvia i la meva besàvia, perquè jo vaig tenir la sort de viure amb els avis i amb els besavis, no? Llavors, jo sempre he vist la figura de la mare o de l'àvia o de la besàvia que també feien les seves. Però és veritat que en el moment en què jo agafo les regnes del negoci, esdevinc titular de l'explotació i sóc jo que vull anar a parlar amb el carnisser per vendre els xais o els cabrits que portem a l'escorxador, o fins i tot parlant amb el treballador, amb el pastor, perquè jo sóc ramadera però no sóc pastora, doncs en molts casos em havia trobat de bueno, i el teu pare? O per què no vas a parlar? No? I deia, no, el meu pare ja s'ha jubilat, ja no està aquí, ara els negocis o d'allò serà amb mi, no? Que passa que s'ha d'anar fent d'una forma paulatina i amb una mica de mà esquerra, no? Perquè a vegades la gent també es prenen malament les coses i dius, escolta, m'ho podria prendre més malament jo, que m'estàs passant per sobre. Però bueno, aquest tacte jo crec que és el que també ens ha fet tirar endavant a les dones, no? Així que també t'haig de dir que, malauradament, tot i jo venir del ram i del sector i de conèixer, també m'hi he trobat. Que ja formaves part de la família i que, per tant, no eres algú nou que arribava al món de la ramaderia, però tot i així, doncs, tot i així trobes... sempre demanen la figura masculina o no, on està l'home? No, ara ho gestionarem aquí. Clar, això em sorprèn, no?, quan vas llegint el llibre, perquè és que és un tema molt recurrent durant cada capítol, no?, de totes les ramaderes, cadascú ha viscut alguna cosa més o menys semblant. A més, en el teu capítol també m'ha agradat molt, Carme, perquè la Inés et diu, no?, diu, és que la Carme és una dona orquestra, no? En general també és una cosa recurrent en les ramaderes que veiem, no?, però és que a Can Plana s'hi fan moltíssimes coses del que hem estat també veient en el vostre Instagram. Clar, Carme, de totes les tecles que es toquen, no, a Can Plana, com és la teva feina, el teu dia a dia? Perquè entenc que és una cosa molt diversa, no?, i molt diferent d'una cosa de l'altra. Bueno, intentes fer-ho de la millor manera possible, això és una. El fet de ser dona orquestra, com tu dius, crec que, mira, no és ni un mèrit meu, perquè al final crec que totes les dones en aquest àmbit hem de fer una mica de tot i una mica jo vaig fent també el que he anat veient a casa. Llavors, tocar tantes tecles, és a dir, el ser ramaders, el ser una mica agricultors per fer el menjar pels nostres animals, el ser silvicultors, que això vol dir que nosaltres mateixos cuidem i explotem el nostre bosc, i el ser, doncs, el tenir també aquesta aula d'entorn rural amb la que volem diversificar i també volem donar a conèixer la feina que fem, doncs inevitablement hem de tocar totes aquestes tecles, que això també inclou tota la gestió interna de factures, papers amb l'administració, correus electrònics, whatsapps amb la gent que volen venir, val? I segur que em deixo 1000 coses, però no em vull allargar. La qüestió és que intento organitzar-me de la millor manera possible. Llavors jo em llevo al matí ben d'hora, perquè si no els dies se'n fan curts. Trec el gos a passejar, miro el ramat, miro el bestiar, el que tinc aquí al voltant, més a la vora, a veure si està tot en ordre, començo a donar menjar als cavalls, després vaig a donar menjar a les gallines, acompanyo el pastor al ramat, ell s'ocupa, per sort, de fer mamar, de munyir, de treure el ramat a pasturar, i si hi ha alguna cosa, doncs m'ho diu, llavors jo em quedo, ajudo a fer mamar si ja s'ha de donar algun biberó, després baixo a casa, esmorzo una mica, perquè si no, no tiraríem el dia,
Després, si hi ha llenya per anar a servir, carrego la pick-up i anem a portar la llenya, amb el pare sobretot, que així també es distreu. Si s'ha de sembrar o s'ha de segar, doncs a vegades ja el pare ja no pot i llavors el que fem és contractar algú que ho faci, no? Però has de controlar les dates i les èpoques de sembra i de segar. I després doncs, els nens també s'han de portar al col·le, s'han d'anar a buscar i mentrestant si et truquen per una reserva, per una visita, doncs vas atenent i fent com pots. I més o menys és un resum escuet. Sí, una mica anar fent, anar apagant focs, anar solucionant coses, no? I anar fent. I hi ha dies que hi ha coses més urgents i has de deixar per més secundàries d'altres i hi ha dies que les gallines mengen més tard i això va així. Clar, Carme, ens explicaves això de l'aula de natura. D'alguna manera, a Can Plana heu obert les portes al públic perquè els de ciutat, no, si ho podem dir així, vinguin i coneguin el vostre projecte, però d'alguna manera és com perquè coneguin en general la visió del que passa als nostres boscos, del que passa als nostres camps, del que passa amb la ramaderia, que per tant amb l'alimentació, no? Que al final una cosa porta a l'altra. Aquesta decisió era també perquè ja ens ho estaves dient una mica per sobreviure, per complementar a nivell d'ingressos el que vosaltres genereu, però també per conscienciar, és una mica una balança, creus que és important que entenguem d'on venim, no? I què és el que es passa al camp? Doncs, certament, és molt important. Jo crec que és una feina fonamental. D'entrada, però, haig de dir que això no va ser idea meva, sinó que jo l'únic que vaig fer a l'incorporar-me aquí a casa va ser continuar tota la feina que havien iniciat els meus pares. I, de fet, cap a l'any 90, els meus pares ja van obrir aquesta aula d'entorn rural i va ser una de les primeres, et podria dir, de tot Catalunya, arran de la possibilitat de diversificació que va permetre el departament, no? I aquesta diversificació sí que és veritat que ens ha ajudat a complementar els ingressos, però crec que la feina de divulgació, de fer arribar a la gent el que nosaltres fem des del sector primari, primer que estava no gaire ben vist, o fins i tot era una feina com menys tinguda. No? I jo el que vull és donar-li valor i que no ha de ser no, mira, aquest pobret que com que no ha pogut estudiar s'ha dedicat a fer de pagès. Doncs no, senyors i senyors, jo he tingut la sort que he pogut estudiar i he triat fermament i amb consciència continuar això, perquè és una de les feines primordials, perquè fent d'advocada guanyaria molt bé la vida, però si no tinc un tros de terra per fer-me un hort, per menjar i per cuidar 4 gallines per poder menjar, ja em direu de què menjaré, dels codis civils i dels codis penals no podré menjar. Llavors, no vull menystenir tampoc els companys advocats, des d'aquí una salutació per tots, però tots necessitem de la mà d'un pagès i pagès en el sentit més ampli, ja sigui agricultor, ramader, fruticultor, agricultor, silvicultor, el que sigui. És una feina molt important i per això aquí em sento superorgullosa de poder obrir les portes de casa meva, perquè al final el que obro és el pati de casa i els hi ensenyo com vivim en una economia de subsistència com s'havia tingut sempre, doncs amb una vaca i un vedell per l'autoconsum, un porc, uns cavalls per tirar, ara els cavalls ja no els tenim per tirar, per sort tenim els tractors, però una mica perquè la gent vegi que tenim els conills, que tenim les gallines, els ànecs i les oques i que anem fent i que tenim el nostre hort d'autoconsum i llavors amb aquestes visites que fem doncs intentem que la gent conegui, però intentem conscienciar que els animals no són joguines, sinó que són animals i que s'han de cuidar i per això també doncs, nosaltres som els principals interessats en que tinguin aquest benestar i que estiguin ben cuidats i que no es poden trastejar com una joguina, com deia. No? Llavors fem un tomb al bosc, els expliquem les espècies que tenim, com cuidem nosaltres el nostre bosc com si fos un jardí, anem a l'hort si hi ha alguna cosa per collir i així fan una mica de grangers. I si a més doncs, hi ha alguna activitat temporal doncs, que ens permet fer una cosa una mica més lúdica, com anar a buscar el tió, anar a buscar castanyes amb la Maria Castanyera o anar a buscar els ous de Pasqua perquè els nens es distreguin, doncs sempre és com
agraït. I llavors la gent, o sigui, els adults aprenen i els infants també. I per mi això és el més important. Carme, només una última pregunta, no? Com veus el futur de la ramaderia i el teu futur també aquí a Can Plana? Doncs, francament, potser venim de 2 anys una mica complicats o una mica força complicats en relació a canvi climàtic, sequera, augment dels preus del menjar, i tot això fa que hi hagin menys naixements, més avortaments, menys ovelles prenyades, bueno, no ho sé. Poder avui estic amb una mica més de depressió, diguem-ne, Negativa, en no? l'àmbit de ramaderia. Si fes 2 anys potser estaria una mica més amb els ànims més amunt, però haig de ser franca, haig de ser sincera i haig de tocar de peus a terra. I us haig de dir que a dia d'avui està molt, molt, molt complicat poder continuar i haig d'indicar també que m'estic plantejant si continuarem amb el ramat o no. Amb el tema de silvicultura podem anar tirant, però és que amb el tema del ramat, tot i estar pendents de les ajudes, perquè justament hem de dependre d'aquestes ajudes per poder tirar endavant. I què menys voldríem els pastors, els ramaders, que poder tirar endavant i fer de la nostra feina una feina digna i no haver de dependre de subvencions i ajudes d'aquí i d'allà. Però és que no és sostenible. Llavors, bueno, no ho sé. A hores d'ara jo aquest any ja m'he gastat tota la civada en flor de menjar per al bestiar. Al mes de desembre ja ha entrat un remolc de palla d'ordi i ja l'estic acabant, estem a finals de febrer. Això és que en breus haig de tornar a comprar menjar. I tot això és bestreure, i a més ara a més hi haurà retallades a la PAC, o sigui, hi ha complicacions per tots els sentits. I és complicat. I ara mateix el futur de la ramaderia de Can Plana està penjant d'un fil. Això és el que més m'entristeix. Pel que fa a la silvicultura, no, seguirà continuant. I per sort, si la gent encara està interessada en conèixer què és el que fem a pagès i les activitats que proposo per demostrar, per ensenyar què és el que fem a Can Plana, doncs segueixen en peu. Si la gent està interessada, jo continuaré amb això. Però és complicat. Déu-n'hi-do, Carme, quina situació que ens expliques, però que és la realitat i que també doncs, cal saber-la i cal conèixer-la, no? Carme, moltes gràcies per atendre'ns en el teu dia i aquest foradet, per fer-nos a nosaltres. No, al contrari, ha estat un plaer i moltíssimes gràcies a vosaltres també per donar-nos veu, i mai millor dit, no? Perquè també des del vostre àmbit doncs, també ens feu ressò de la nostra feina. Moltíssimes gràcies. Gràcies, Carme. Per conèixer una mica més la situació de les dones a casa nostra, parlem ara amb la Teresa Torner, de la Cerdanya, ramadera, pagesa, lluitadora i emprenedora que no s'atura davant les dificultats i engega nous projectes mentre cuida les seves terres i la seva explotació. Benvinguda, Teresa, perquè et puguem conèixer una mica més. Et vas criar al camp, un dia vas decidir marxar i després hi has tornat. Doncs sí, vaig decidir marxar als 21 anys per una raó molt senzilla, i és que necessitava desplegar les meves pròpies ales, no? Sense d'alguna manera el motlle que em venia familiar. Tot i que, esclar, les arrels no es poden obviar. Per tant, vaig marxar als 20, com deia, als 21 anys, i ara fa 10 anys, no, ni 10 anys. Vaig tornar perquè precisament això, no? Doncs perquè la crida de la terra no la vaig poder obviar. Al final he estat això sempre, que passa que he hagut de també experimentar i ampliar els meus coneixements i les meves experiències per tal de formar-me completament com a dona, no? Llavors, doncs bé, aquest anar i venir al final ha estat això, no? Una pausa, aquestes arrels pageses que sempre han anat amb mi i que bé, i que ara treballo de manera incansable pràcticament per desenvolupar-les i per cuidar-les també, no? Clar, Teresa, des de que vas tornar,
El camp, a casa teva, no has parat. Projectes i més projectes i sempre reinventant-te. Quin és el model més sostenible per viure de la pagesia? Sí, reinventar-se de manera incansable doncs és l'eina, crec, indispensable per aquesta pagesia de nova generació, podem dir-ho així, no? La quina hauria i haurà de registrar i trobar fórmules de nova adaptació en aquesta societat en fi, que canvia dia rere dia. L'activitat de la pagesia en si, perquè sigui sostenible, crec que la clau és precisament tot allò que es produeix que es pugui vendre. Però això té una doble dificultat, i és que per molt bonic que vulguem dissenyar un model de pagesia, de país, que sigui produir i vendre els propis productes, això fa que la pròpia figura de pagès o pagesa hagi de desenvolupar moltes tasques, molts papers dins de tot aquest circuit, perquè clar, ni els aliments es produeixen sols ni es venen sols. Per tant, tot el que és producció, tot el que és les tasques administratives, que cada vegada són més creixents, atendre els clients, preparar les comandes, sense pensar en totes les inversions, tots els controls, en fi, totes les administracions i tots els timbres que s'han de tocar entre producció i venda, la veritat és que ho fa un escaló molt feixuc dins de la cadena. És a dir, molts ens quedem en la fase de produir, però la que volem tossar a vendre directament és molt més complexa. Llavors, de cares a l'administració, no, tampoc ens ho posen fàcil, ja que com a petits productors hem de complir els requisits igual que si fóssim una gran corporació al final, no? No hi ha, és a dir, el model d'autoconsum de Catalunya és irrisori. Per tant, tots passem com a empresaris, com a productores del territori en què se'ns complica molt les tasques del dia a dia. Al final és una feina de 24 hores, però esclar, arriba un moment que, doncs, carai, ser mare, no? Doncs també implica que necessites tu estar present quan els teus fills arriben a casa. Qualsevol cosa que vulguis compaginar, o no ho sé, encara que vulguis anar a fer ioga, doncs moltes vegades és impossible la compatibilitat dels horaris, no? I de les diferents activitats. És a dir, que al final la pagesia és una manera de viure, però és una implicació tan important que moltes vegades ens ofega, no? Amb el que estaves explicant ara, doncs, penso que potser és això, no? Que aquest model que ofega fa que tinguem pocs pagesos, no? Que hi hagi tantes dificultats. Hi ha pocs pagesos precisament per això, perquè ha estat una mica com un comecocos, no? Tenim tots la imatge de que el gran s'ha anat menjant el petit. I clar, el repte és, com a país, de preservar i de cuidar aquests pagesos que gestionem el territori. Per què? Doncs mira, és molt simple. Si desapareixem els pagesos del territori, hi haurà gran part de la nostra sobirania alimentària que desapareixerà. És a dir, quan el dia que arranquin, per dir alguna cosa, l'últim taronger del País Valencià, doncs dependrem de que si volem un suc de taronja, potser els haurem de fer venir de Turquia. Però què passarà? Que els controls de qualitat de Turquia no són els mateixos de Catalunya, no? Què passarà al Camp Valencià? Si arrenquem l'últim taronger, que hi ficarem plaques a totes les terres conreables? És a dir, quina diversitat, quin paisatge, quina salut volem pel nostre país? Depenent d'on estiguin aquests paràmetres, podem pensar en reactivar, activar, donar suport o no donar suport a la pagesia que hi ha local, no? La pagesia familiar realment és com a clau econòmica i social, una clau de canvi, una clau de resiliència, una clau de futur, que si no cuidem, doncs se'ns en va pel forat de l'aigüera el nostre paisatge, la nostra economia, la nostra resiliència i la nostra salut, al final. Mentre llegeixes el llibre, les vostres històries, Teresa, et sents molt impotent i penses què puc fer jo des de la ciutat per contribuir a millorar aquesta situació al camp? Jo crec que des de la ciutat
podríem entrar en obvietats com consumir local, consumir directe del pagès, tot això que no ens cansem de repetir, però jo crec que una cosa fonamental és com des de la ciutat ens apropem a les zones rurals. És a dir, les zones rurals han de deixar de ser extensions del món urbà. No podem ser el parc, entre cometes, temàtic d'aquesta ciutat. No podem ser el parc de Montjuïc, no? La resta de Catalunya, les zones rurals. Per què ho dic, això? Doncs perquè a les zones rurals hi ha un ecosistema fràgil que s'ha de mantenir. És a dir, el moment que s'acabi la pagesia i tot ho obrim de cares al turisme, el moment que s'acabi l'agricultura i la ramaderia familiar en el nostre país, veurem que el paisatge aquest que busquem i que necessitem veure els caps de setmana quan sortim de l'oficina o quan sortim de la gran capital, veurem que això haurà desaparegut, que seran zones boscoses, zones brutes, zones on no podrem anar a buscar bolets, zones on no hi haurà bestiar, zones on els camps de conreu i aquest mosaic de colors, primavera, tardor, i durant tota l'època de l'any, vaja, desapareixerà. Llavors, realment, jo crec que és agafar consciència i respectar les zones rurals des de les zones urbanes. Aquest jo crec que seria un gran pas. I acabem aquest capítol de Trepitjant Natura saludant la periodista gastronòmica Inés Butrón, l'autora d'aquest llibre que ens ha transmès aquestes 36 històries de dones ramaderes que tenen una gran visió de futur. Benvinguda, Inés. Hola, què tal, Marta? Què tal, Inés? Vas recórrer Catalunya amb una gravadora antiga i vas anar a conèixer aquestes 36 dones sorprenents que tenen històries molt diferents, però també molts punts en comú. Quins són aquests punts d'aquestes dones, Inés? Bueno, bàsicament el voler continuar tenint una vida en el món rural, és a dir, és que últimament és com que tothom li ha donat l'esquena al camp, tothom li ha donat l'esquena als oficis tradicionals que tenen a veure amb la producció d'aliments i per això jo estava molt interessada, que serien doncs, la ramaderia i l'agricultura. Totes elles tenint orígens diferents, perquè algunes venen de ciutat, altres no, altres són filles de pagès, hi ha moltes personalitats i vides molt diferents, no? Però totes elles tenen en comú que pensen que és necessari, i no és que ho pensin elles, és que és així, és evident que si el sector primari no és productiu, i no és productiu d'una manera diferent, amb un model agroalimentari diferent, en aquest cas seria la ramaderia intensiva, però podríem també extensiva, però podríem també parlar d'un altre model també d'agricultura. Si no fem això llavors sí que no té futur, i no només no té futur per elles, sinó no té futur per tota la població, perquè en depenem. Són dones amb molta força perquè el camp t'ensenya que no ho pots controlar tot. O sigui, el camp t'ensenya en cas de tenir un plan A, un plan B i un plan C, i tot i així et trobaràs amb milions de problemes que hauràs de solucionar sobre la marxa. És una vida i és una mentalitat que a mi m'ha anat molt bé. Jo que soc una persona que m'agrada tenir-ho, no? Tota l'agenda i tal. Jo quan veia que elles se n'en sortien després de milions d'imprevists, això era una gran lliçó, no? Ho dius, Inés, en el llibre, no? Ho dius molt sovint. Som massa ignorants del que hi passa al camp, els que vivim a la ciutat? Totalment, és que clar, hem viscut un segle XX, sobretot una meitat del segle XX, en què l'epicentre de tot era la ciutat i hem deixat de banda el món agrícola perquè no era rentable, la gent emigrava, la gent no s'hi volia estar al camp, no? Viure a pagès no era el futur més desitjable per tothom, no? Llavors, mentrestant, tenien uns models agroalimentaris molt industrialitzats que donaven molt de menjar a tothom, no? I llavors, el camp ha quedat allà com un pati d'esbarjo, no? Que en deien algunes de les ramaderes, no? Per construir segones residències, pel turisme rural, moltes coses que no el feien productiu, perquè no ens calia. Ja ens venia el menjar d'on sigui i ja ens venia d'una manera molt abundant, amb una producció molt intensiva. Què ha passat a partir d'aquests últims anys, no? Que ens hem donat que aquest model
no és sostenible, i no vull fer servir una paraula que està molt desgastada, no és que no sigui sostenible pel planeta, que no ho és que no és sostenible en el sentit de que no ens podem permetre que els aliments ens arribin de lluny i que ens arriben d'una manera, amb una qualitat nefasta, no donem feina i no impulsem el territori i tota la gent que hi treballa. Això vol dir que no és sostenible, perquè si no fem un consum local, si no fomentem aquest tipus d'alimentació, que és la tradicional, no? Amb novetats tecnològiques molt importants, però si no es comprem cap a casa, si no ho fem d'una manera diferent, tot això s'ensorrarà i aquest territori no estarà gestionat, a l'estiu se'l menjaran els incendis i a l'hivern es morirà de fàstic. Llavors, tots hi sortirem perdent. Inés, quan vas començar a escriure el llibre, t'esperaves tot el que et vas trobar? No, que va. Per això et dic que és dels llibres que més m'ha agradat, que més he après, i m'he fet un far de volta per Catalunya i he vist coses increïbles que no tornaré mai més a veure i que m'he trobat amb gent que no sé, que m'ha obert els ulls amb moltes qüestions. Jo anava a buscar una mica els orígens del menjar, del que tinc al plat, el que està passant més enllà, no? Era el teu objectiu, no? Era el meu objectiu, que després m'he trobat molt més i que després m'he trobat uns temes molt complexes que jo de vegades pensava, ai, mare meva, on t'has ficat? Perquè, clar, o sigui, tu no ets ni una ramadera, ni una enginyera agrícola, ni has fet biologia, que m'explicaven coses del camp, de les herbes, de tot, no?, de l'alimentació. Tu no ets especialista en res. A tu només t'agrada saber d'on ve el teu menjar i què està passant en el món de l'agricultura, de la ramaderia. I clar, et trobes en un munt de coses tan interessants que et desborda i a la vegada és no sé, era molt emocionant. Moltes preguntes quan t'acabes de llegir el llibre, moltes preguntes sense respondre, però moltes ganes de contribuir a que d'alguna manera tot això millori, no? De les grans problemàtiques que posen aquestes dones sobre la taula. Així que moltes gràcies, Inés, a tu, Marta, per al llibre i per participar en aquest segon capítol del podcast, que ens ha agradat moltíssim fer-lo i que esperem que sigui, doncs, d'alguna manera també un altre petit granet de sorra per donar veu, no?, amb aquestes dones i aquest món de la ramaderia. Això mateix. Molt agraïda, Marta. Gràcies. Fins una altra. Ara és fonamental donar visibilitat a les pageses, a les ramaderes, com a membres de ple dret en un món on la tradició escanyal les dones. Monique Climent.